Bueno, infermera, Alba. Exactament, i això ja és l'últim moment, ja estem aquí, acaba. Això ja és la sortida del mas, ja per aquells camins. Això ja porta cap a la granja de Benys i tot això. És la porta de sortida, que està barrada amb balda. Ara no l'obrirem. Hi ha els murs de pedra i això. Aquí el meu tio treballant, el meu tio rasclant amb la forca, tots els arbres que vaig tallar jo ahir. Aquest arbre és preciós. És un lladoner. Aquí les fulles del lladoner, com es veuen. I els meus peus. És interessant filmar aquests arbres d'aquí. Aquests ametllers. Estem per la part de darrere del mas, sí. Que ara puc fer algunes respiracions profundes abans de marxar, aprofitar d'aquest descans. Que bé. Avui tinc poca feina per fer, avui no tinc feina per fer. I per tant avui podem
Anem a fer el Lladoner. Jo sóc la seva infermera, vaig manar. El Lladoner. Anem. Se n'agafa una ametlla verda. Veus? Està molt verda encara l'ametlla. Les escales aquí. Jo, Lluís, he escrit sobre aquesta platja. Els memes es poden posar de moltes maneres. Un calendari amb espècies del Priorat, amb plantes del Priorat i arbres típics d'aquí, d'aquestes contrades d'aquí baix, un quadre de la Barema, d'al·legoria, com es paramava temps enrere, amb cubets i això, com s'ha fet sempre, i si poden ser cooperatives millor. El tipus de bolets també que s'hi troben, veus? I un mapa de tota la regió d'aquí al nostre país, de Catalunya, dels diferents municipis, tot aquest conjunt, no? El Baix Priorat, Priorat històric i les seves fronteres amb altres contrades, no? Amb les Garrigues, la zona de la Conca, del Baix Camp, de la Ribera d'Ebre, etc. No? És a dir, fas fotos? vídeo. Fas fotos? Vídeo. Vídeo, molt bé. Mira, veus aquí el tren. Marçà! Diuen que tots són guineus, però bueno. I aquí dalt hi ha Falset. La Casa Bruta i el carrer Net, a Falset. Això és el que els hi passa. Que tenen la Casa Bruta i el carrer Net. Molta aparença que van fora, però per dins són la merda moltes vegades. Ja, tot. No vull jutjar ningú, però és una frase feta que s'ha fet molt. Marçà tots guineus. Els Guiamets, municipi alliberat.
El gran Miquel Parelló, l'alcalde. El gran alcalde. Bueno, és del Consell Comarcal del Priorat, però bueno, comarca del Priorat, bueno, està fet a l'antiga. Seria el Baix Priorat, Priorat històric, l'Alt Priorat, aquí hi hauria la zona del Montsant, aquí baix hi hauria la zona de la Mola, Coll de Jou, no confondre-la amb la de Terrassa, entre la Torre de Fontaubella i Coll de Jou, i aquí trobem una senyera, amb el bandoler Pere Joan Barceló, conegut com a Carrasclet, popularment, un defensor de la nostra contrada, i la Rosa dels Vents. Els penjadors, amb els bastons, i els càntirs, el recollidor, l'escombra i tot això. El carro amb el cistell i una pilota encara són restes dels privilegis, encara queden d'aquest mas des de quan van fotre el polígon en contra la voluntat del meu tiet, fotre aquest puto polígon de merda que queda aquí molt miserable i lamentable, aquí no està aquí no serveix de res amb el tanatori aquí al davant, i abans el camí sortia des de dalt de la carretera i ara ens l'han desviat, ens van prendre la bassa, ens van prendre la zona de l'olivera, la figuera antiga, la sorteta, hi havia hagut i camps de vinya, tot això és de part del davant, i els geranis, els testos de flors, etc. Els avellaners, més ametllers. Aquí està tota una finca d'una propietat rural, que era individual. I bueno, s'ha d'entendre que... No. I bueno, aquests arbres són bonics. I vam, és a dir, fora la merda aquest polígon d'aquí que no té cap mena d'utilitat i a més, vull dir, està aquí per ordre de l'alcalde, sí, que si el meu tiet no els hi venia terreny, vull dir, els hi expropiaven ells, els hi posaven el preu. És una d'aquestes rivalitats entre els interessos dels privilegis rurals, familiars, hereditaris, dels propietaris rurals conservadors, amb els interessos de l'Ajuntament per promoure els interessos d'empreses privades, no? Promoure els interessos capitals, els interessos dels negocis. És una rivalitat, una lluita entre aquests tipus d'estaments de poder, no? En aquesta segona residència, que havia estat una propietat rural, també. No, això no és... No. I sembla aquells arbres d'allà al fons. Aquells arbres d'allà al fons, vull dir, són uns... Semblen arbres tropicals, semblen africans, no sé exactament el que són. O com aquí en els avellaners de tota la vida. I la tradició rural s'ha anat perdent, però igualment s'ha anat recuperant, mica en mica, amb altres iniciatives, no la iniciativa tradicional, amb les jerarquies clàssiques, sinó mitjançant formes autogestionades, autoproductives, etc. Bueno, aquí oblidem el polígon aquest de merda. Aquestes fàbriques que... Es va fotre aquí el puto xoriço de merda Jaume Domènech. Aquest tio no hauria ni d'existir. Ja m'és igual, i aquest tio... Estic projectant la meva ràbia, el meu odi cap a ell, cosa que no... Tots podem tenir odi, tothom en pot tenir. I això a l'hivern ho agafarem i ho cremarem tot.
això havia estat un corral, això d'aquí al fons. És la zona d'estendre la roba que queda a l'altre cantó del barranc. I que aviam, que aquest mas és de l'any 1769, de l'any en què va néixer Napoleó. Dalt a les golfes hi ha una inscripció, però no es coneix el primer propietari i se l'ha conegut després com l'Hort del Pascó, perquè és possible que ho comprés un tal Joan Pascó, que fos de Porrera i que hagués estat jurista falset entre finals del 18 i inicis del 19, i que hagués estat un dirigent reialista i hagués comprat aquest mas com una propietat seva, no? És a dir, com una propietat individual, saps? On es compra cap a casa seva. I molt probablement un que havia estat capellà a la Pobla de Segur, que era de Marçà, que havia de fer fortunes a Cuba, que es deia Josep Miquel Pujades, li va comprar aquest mas, suposadament per cuidar un germà seu que es deia Joan Salvador, o Salvador Joan Pujades, i Barceló, que tenia algun tipus de disminució. No se sap quina, però hi ha rumors de que havia estat, deien que era subnormal. Bueno, que és un insult, vull dir, per mi és un insult i un gest despectiu i un gest de despreci a una persona que té unes capacitats diferents. Jo també tinc unes capacitats diferents, una persona que és com és, vull dir, és un gest de despreci dir-li subnormal, no? Però bé. I hi ha un altre germà que deien que es deia Joan Pujades i Barceló, que et diuen que va ser inversor o impulsor de la cooperativa agrària Falset Marçà. Potser devia ser algun accionista o devia ser saber què. No ho sabem. No està tan clar. I ara són privilegis rurals, propietaris rurals, saps? Hi ha hagut discussions, és possible que hi haguessin discussions i picabaralles per les herències, i que això hagués estat amb uns cosins seus de Marçà que també tinguessin interessos també en aquest mas. Interessos econòmics, interessos hereditaris, de no perdre la propietat, l'individualisme, l'egoisme, l'egocentrisme és el que ha portat, no? D'escombrar cap a casa, de mirar cap endins, i no... El fet de no voler col·lectivitzar les coses, les famílies monoparentals, això és un concepte que encara no està superat i que la humanitat no ha evolucionat encara per poder adoptar projectes col·lectivitzadors de les terres, col·lectivitzadors de la propietat, distribució del treball en els terrenys agraris d'una manera més equitada. Tot això no s'ha produït. Però bé, ara ja és... el barranc. Vamos aquí. Això és l'arbeda que hem anat tallant i que cremarem a l'hivern, saps? A dir... I sembla ser que a l'època dels meus besavis, dels Pujades Serra, aquestes herències ja queden com més clares. No sembla ser que ja queden més clares com queden repartides les herències. Sembla que la tia Enriqueta era propietària de la Sorqueta, que ara ja no existeix, i era la germana del meu besavi, Enriqueta Pujades Serra, la meva tieta besàvia. I bueno, tota la fullaraca d'aquí i totes les herbes. Hòstia, aquí això és impressionant. Això és impressionant.